Ja tenim la Setmana Santa aquí i després ens vindrà el 23 d'abril Sant Jordi, el dia doncs, que regala la rosa i el llibre. Avui parlarem d'una iniciativa engrescadora, una iniciativa d'aquí a la ciutat, que té a veure amb les escoles, amb Creu Roja, amb els pares i també amb la soledat no volguda. Sí? Que és emocionant? Doncs ja podeu seure que tenim 50 minuts per explicar una iniciativa, una proposta que us motivarà per Sant Jordi. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. El 23 d'abril celebrem la Diada de Sant Jordi, patró de Catalunya. Els elements centrals de la festa són la cultura i l'amor, representats amb el llibre i la rosa. Per Sant Jordi, la festivitat dels carrers contrasta i accentua la sensació de soledat de la gent gran, una realitat sovint silenciosa per la resta de la ciutadania. Per trencar aquest silenci tenim iniciatives com Per Sant Jordi, regala una rosa, regala un somriure. Usuaris, voluntaris de Creu Roja i nens i nenes de Terrassa faran i repartiran roses a gent gran que viu sola. Parlar d'aquesta proposta tan engrescadora ens acompanya la Candy Guerrero, que és tècnica d'inserció social Creu Roja de Terrassa. També tenim la Teresa Puig, cap d'estudis de secundària de l'Escola Tecnos, també de Terrassa. L'Estel Castellà, que és alumne de l'Escola Tecnos, sempre ve de gust tenir cares joves i motivades. I el Raül Muñoz, de l'AMPA de l'Escola Isaac Peral. Al públic tenim una pinzellada de tot plegat. Escola Tecnos, i és Montserrat Roig, Escola Isaac Peral, voluntaris de Creu Roja, l'empresa Manjares i botiga Més Tela. Ah, i un alumne de l'Escola Pia, que encara és més jove que l'Estel. Candy, benvinguda un cop més aquí a Canal Terrassa, sempre a explicar coses que poden motivar a la gent gran i a la societat en si. Vosaltres fa temps que treballeu projectes d'inclusió social, projectes que tenen a veure amb el Dia de la Rosa i amb la gent gran, però fa un any més o menys va haver una miqueta de rebombori perquè va vindre una nova iniciativa. D'on va sortir això? Quina és aquesta iniciativa? Doncs mira, diguem que fins l'any passat sempre fèiem una festa. No? Venien els nostres participants, celebràvem la festa de Sant Jordi. Però l'any passat va haver una inquietud entre el voluntariat, que va començar a trucar com dient què fem amb els que no poden venir? Clar. Què fem amb els que els convides per venir a una festa i t'estan dient nena, gràcies, m'agradaria venir, però no puc. Que són la gent gran que viu a casa sola, sí, persones que estan problemes. Correcte, persones que estan soles, que tenen moltes ganes de venir, sí, però era, sí. Nena, és que no puc desplaçar-me. Llavors els voluntaris van dir, a veure, Candy, podem fer alguna cosa? Està molt bé fer una festa, però al final sempre venen els participants, no? Els que ja venen normalment a la Creu Roja, diu, però i totes aquestes persones que estan soles? I que quan he trucat m'ha semblat que estava molt trista. Vam començar com a notar coses de dir, ei, persones que tenen una teleassistència, per exemple, sí, se suposa que ja estan controladetes, però els hi hem preguntat si se senten soles. Clar. I llavors van dir als voluntaris, no pot ser. Vam començar una mica a tantejar, vam trobar, per exemple, amb l'Escola Tecnos, no? Que ja portàvem un parell d'anys col·laborant, que ells van venir un dia a fer una obra de teatre a la festa, de Sant Jordi, perdó, o quan venien a fer tallers van dir, ei, doncs tenim els de quart d'ESO, que i si portem roses a domicili? Com dient... Clar, i d'aquella idea va començar a sortir i aquest any ho fareu, aquest any ho fareu. Però a més, vosaltres no és el dia de Sant Jordi, no, sinó feu la diada tota la setmana. Sí. Expliqueu una miqueta què fareu i després ja ampliem. Mira, per començar, ja hem començat. Ja heu començat. Sí, ja hem començat, perquè clar, aquest any, Setmana Santa, ens ha tallat completament. Total. Però hem començat ja amb algunes escoles a preparar tallers de roses, amb l'Escola Isaac Peral ja hem començat a confeccionar un llibre, que serà el que repartirem després a tots els nostres participants. Parem ara per Setmana Santa, però bueno, la setmana que ve, dilluns i dimarts, farem tallers a la Creu Roja oberts a tothom, que puguin venir nens, grans, per allà començar a fer més roses, més punts del llibre. Però llavors, si a Sant Jordi és el 23, que és diumenge, els 3 dies abans, o sigui, del 19 fins al 22, començarem a fer entregues. Després, del 24 fins al 27, continuarem fent entregues. Si veiem que tenim molta gent motivada, que tenim moltes roses, potser seguireu. Ho allarguem. Sí. I què entregareu? Entregareu roses? Perquè aquí heu portat una paradeta, sembla la paradeta sí, de Sant Jordi. Sí, eh? Aquí heu portat roses, punts de llibre, i també aquests llibres és de l'any passat, sí? Correcte. Però ja s'estan començant a elaborar
Els d'aquest any? Sí, ja han començat a l'ISAC Peral, van començar ja, em sembla, a principis de la setmana passada. Sí. Impliquem a tots. Bueno, aquí segurament el Raül ho podrà millor explicar ens després. Ens ho explicarà. Sí. Aquí l'important és això, Teresa, que hi ha implicat aquí escoles, AMPA, Creu Roja, voluntaris, joves, grans... Com va sortir el tema d'aquesta iniciativa, aquesta proposta a l'escola? Bueno, nosaltres portàvem ja... Feia 3 anys ja que col·laboràvem amb Creu Roja, els de primer d'ESO feien uns tallers intergeneracionals, i anaven allà, passaven matins, i bueno, de seguida la col·laboració amb Creu Roja va ser molt fluida i molt bé. El grup que tenim de teatre fa 2 anys va participar en la festa de Sant Jordi, perquè fèiem una obra que era com molt adient, perquè era molt d'esquetxos i era molt divertida, i lligava molt amb una festa de Sant Jordi per avis. I l'any passat va passar això, no es feia festa, i bueno, va sortir... De dir, la proposta aquesta. Molt natural, oi? Com... Sí, a més a més, nosaltres fèiem aprenentatge i servei a tots els cursos, però quan els deixàvem una mica triar què els venia de gust. I ells havien dit, entre altres coses, que el que volien era fer alguna interacció amb gent gran. Que maco. Que de les propostes que havien sortit dels nanos, que volien fer una cosa. Clar, gent gran, Candy, aviat ho tens lligat. Ho tens lligat. I llavors, a més, són els més grans, i per tant això ho poden fer en horari extraescolar, lligant-ho amb totes les seves extraescolars, que estan molt plens, però és una cosa que ja poden anar ells sols, i per tant llavors vam encarregar als alumnes de quart, dintre de la seva disponibilitat horària, que fessin això, que anessin a repartir roses, un punt de llibre i una estona. Molt bé. Estel, tu ets aquestes persones implicades. Explica'm a tu com va sorgir aquesta idea, què heu fet, què feu, què fareu... Bueno, nosaltres ens vam proposar això entre unes altres APS, ens van explicar que aquesta consistia en anar a fer una mica de companyia, no?, a la gent gran, i vam tenir que fer unes roses i uns punts de llibre que els van fer pues, els que fan plàstica i tal, i després a l'anar allà sí que ens van explicar que és important que no només donis la rosa i te'n vagis, perquè la part important és fer-los companyia, no?, i allà pues, et trobes amb experiències que són... Com són aquestes experiències? Perquè, clar, tu, una persona jove... A mi el que, saps el que m'agrada, Teresa? Que siguin ells que diguin volem fer alguna cosa amb la gent gran, ¿vale? Perquè a vegades els grans els hi volem imposar, fes això, fes l'altre. Però que surti de vosaltres, Estel, això és molt maco. Llavors, el que us deien, no és tan sols portar la rosa al punt de llibre, sinó què pensen, què senten, què diuen, no? Què t'has trobat? Sí. Quina experiència ha estat, això? Jo vaig anar amb una amiga a casa d'una dona que... Estava molt sola i li feia molt mal l'esquena i tenia un gos. Tenia un gos. Sí. A mi m'han dit, Estel té una aventura amb un gos. Sí. Aviam, què va passar? Que, bueno, portava, em sembla que una setmana que no l'havia pogut dutxar i ens va demanar, sisplau, si li podíem dutxar i treure a passejar el gos. I el vau dutxar? I, sí. Havies dutxat alguna vegada un gos? No. Però sí que ha sigut una experiència, eh? Sí. I suposo que després de dutxar i passejar el gos, aquesta persona gran estava contenta. Sí. Una gran experiència, no? Sí. Clar. Suposo que també experiència des dels pares i les mares que també us impliqueu en tota aquesta moguda. A l'AMPA de l'Escola Isaac Peral, com us heu implicat? Què és el que esteu fent? Bueno, doncs mira, aquest és el primer any que col·laborarem amb aquesta iniciativa. I no serà l'últim. I no serà l'últim, segur. I segur que ampliarem. Ampliareu, clar. Perquè escoltem aquestes experiències, no?, d'anar a casa dels avis a entregar les roses, i estic segur que ja l'any que ve ja li direm a la Candy, escolta, ja busquen més o més, ens implicarem més, no? Més? Segur. Llavors, en aquest primer any que hem començat a col·laborar, doncs el primer que hem fet des de l'AMPA, d'Isaac Peral, doncs ha estat organitzar un taller que comencem el dia 19, a la tarda. Des de P3 fins a 6è, tots. Sí. Impliqueu tots, eh? Sí. O sigui, des de l'AMPA, evidentment, que som les famílies, totes les famílies que posem a l'escola, doncs és un taller obert a totes les famílies que vulguin venir, amb les seves criatures, amb els seus fills, no? I a participar, de fer això, fer roses i punts de llibres, si s'escau, no?, per col·laborar amb aquesta iniciativa. A més, treballeu tots, no? O sigui, els nens, les nenes i els pares. Tots. Això és un taller molt maco, no? Sí. Bueno, el porto a l'escola que ho faci, sinó que treballeu entre tots. Com vius aquesta experiència de treballar amb els teus fills, amb l'AMPA, amb l'escola, amb el resultat aquest de fer aquestes manualitats? Al final jo crec que és un tema de valors generals, no? És a dir, tu formes part com a pare del teu fill que va a aquella escola i és una excusa al final, no? Jo crec que com a pares ho busquem com una excusa per connectar no només amb l'escola, sinó amb la societat que ens rodeja, no? Amb el barri, etcètera. I aquesta és una iniciativa molt maca i també estem oberts a altres iniciatives per col·laborar amb altres entitats, etcètera, no?, que facin que anem creixent amb valors i com a societat, no només tancats a l'escola. Societat amb valors i inclusiva. Candy, cal dir que també tenim el CIM, l'escola al CIM, que també hi participa, no?, fent roses, punts de llibre... Correcte. Precisament vam venir ahir i ens van ajudar a fer uns punts de llibre. També han vingut... Bé, després tornaran, després d'ara aquest parón de Setmana Santa, i continuaran ajudant-nos.
també venen dos cops a la setmana i fan tallers amb els nostres participants, però sí, també ja estan treballant. Clar, qui treballa també de sempre, no només amb aquests tallers, sinó més, els temes de voluntaris de Creu Roja, també, eh? Sense el voluntariat no podríem fer absolutament res. O sigui, són el pilar, ja sigui de... d'aquesta societat. Sí, i de tothom, no? Igual que voluntaris dels AMPAs, no? Voluntaris dels col·les, o sigui, és el pilar. Aquí anem veient imatges que van gravar l'altre dia. De què s'encarreguen, això? Estan fent les roses, eh? Sí, sí. Molt bé, que maco. Bueno, també el que fem és que els hi proposem diferents models. Aquí a la taula... De roses. Sí, perquè diguem que tenim persones, cadascú té una dificultat diferent. Llavors, sobretot volem que també es trobin a gust. Clar. Si veiem que una persona amb un deteriorament cognitiu pot només fer pintar una mandala dels punts del llibre, que ho faci. Clar. Els que tenen una mica més de traça faran roses més sofisticades. Cadascú les seves capacitats. Sí, a més sempre diem, no busquem la perfecció. Perquè després el tema és que quan li donem una rosa a una persona gran és algú, algú ha dedicat un temps a fer-te una rosa que després et portarem. I és tant, com aquesta il·lusió, aquesta esperança de hi ha algú que ha pensat en tu. Que ha pensat en tu. Bueno, jo el que veig aquí, que heu pensat en molta gent, però bueno, tenim roses, tenim unes polseres, els punts de llibre... Pop de Sant Jordi, el podem dir? Aquest pop, com és que hi ha un pop de Sant Jordi? Ja et poseu de moda? És un drac. És que ens costava molt fer un drac amb llana. La veritat, si algú sap fer dracs amb llana, sisplau, que em truquin. Però com que no... D'aquí podem fer una petició, eh? No, a veure, si algú sap amb llana fer dracs, sisplau, us esperem a la Creu Roja. Aquest es queda petit en comparació. Ah, bueno, Diana, quin sap? Però aquest no és amb llana. Jo vull veure aquest drac. Aviam, aguanta'l aquí, aguanta'l aquí i els nostres companys el buscaran, perquè això és fàcil de fer, i els nens, aviam... Sí, és bastant senzill. Sí, més obres i, aviam, a sobre això. Clar, i això té interacció, això pot servir per la història. Clar, això és perfecte. Fas més peques i és una... Em menjo la pincela, ja està. Ara, mira, anirem al carrer a preguntar, aviam la gent, aquí tenim roses, tenim punts de llibre, per què la gent regala el llibre i la rosa? Anem a preguntar-ho perquè potser és una pregunta òbvia, però aviam quines respostes tenim. Que és molt maca. A mi m'agrada molt. Algun llibre he regalat, però com el meu marit no llegeix, no... No puc regalar gaire. Normalment la rosa. Sí que a la meva mare sí que li he regalat algun llibre algun cop, ja que també com la diferència del preu és notable, en plan la rosa és molt barata, el llibre és més car. És també com lleig que la noia hagi de regalar el llibre i el noi hagi de regalar la rosa. I per tant, el normal és o regalar les dues coses o el mateix. L'ambient. L'ambient és el més maco. L'ambient així com tota la gent surt al carrer, hi ha com molta festivitat i molt ambient. Això és el maco. L'ambient, veure que totes les persones se senten més a gust en aquest dia, és molt maco. Intento regalar-li un llibre perquè penso que és una bona tradició i que està molt bé. La tradició que és una tradició molt maca, que vivim molt aquí i que penso que està molt bé aquesta tradició. Està molt bé, sí, la Diada de Sant Jordi està molt bé, però si tenim... Bueno, iniciatives com la vostra, encara més. Anem a parlar dels tallers, Candy. Vosaltres, el 19 d'abril, comenceu vosaltres amb aquests tallers, no? Com són aquests tallers? Com funcionen? Bueno, aquest taller, bàsicament, doncs, comunicarem a totes les famílies que en aquesta data a la tarda, en horari de 4 i mitja a 6, doncs, podran venir a l'escola i participar en un taller multitudinari. A més, una mica enllaçant amb el que comentàvem, doncs, aquest taller també vindran voluntaris. Clar. I de la Creu Roja participar, que jo crec que també és el que cal, no? Fer aquesta mescla, no? En el que es dona exemple i hi ha sinergies i coses d'aquestes, no? I serà obert a totes les famílies que vulguin venir amb els seus fills a participar. Clar, esperem que siguin molts. També hem convidat a alguns dels nostres participants. Com dient, voleu venir també a un col·le a ajudar-nos a fer roses? Perquè sempre els nostres avis, les nostres àvies, estan desitjant també de... On hem d'anar, Candy? O sigui, podem ajudar? O sigui, és el que empoderar-los, no? Llavors, anirem voluntaris i avis a l'Isaac Peral i entre tots encara farem més. Més tallers, Candy, perquè en feu uns quants tallers. Sí, sí, sí. Fem una repassada, vinga. A veure si no em deixo cap, eh? Vinga, va. El mateix dia, també, des de la Creu Roja hi ha un projecte que es diu Èxit Escolar, que també allà farem... O sigui, aquell dia els meus voluntaris estaran una mica estressadillos, però amb carinyo sempre, eh? Allà farem tallers, també, bueno, des de l'Escola Tecnos vindran dels tallers que venen a fintes generacionals de memòria, aquells dies també faran més taller de roses. L'Escola La Llar també estaran preparant roses que ens portaran. L'Institut Montserrat Roig també ja estan començant a fer roses perquè també ens ajudaran tant
En els tallers que ens han fet des de fa 2 mesos, ens estan fent uns tallers en les seves instal·lacions, o sigui que els meus avis van a l'institut ara. Que bé que surtin, no? Sí, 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 a més, passen, és com dient, anem al col·le, jo. Anem al col·le. Anem al col·le, jo, sí, sí, en aquest cas sí, és col·le. Sí, perquè molts no van tindre l'oportunitat quan podien, quan era l'edat. No, clar, i a més, veuen això, el jovent, no? I també des del Montserrat també faran visites a domicili, com l'escola Tecnos. L'escola Alcim segurament ens faran més roses. Ai, no em vull deixar cap col·le. El llibre l'has comentat? El llibre. Farem amb l'Isaac Peral, que després està la directora i ens explicarà una miqueta. Sí, aquí, a més, ja han començat perquè és des de P3 fins a 6è, però tots els cursos. Clar. Cadascú dintre de, bueno, del seu esperit, no? La veritat és que estan, bueno, estan fent una cosa molt xula, però no vull fer spoiler. No, ho deixem així. I parlant de fer, Estel, vosaltres esteu fent els punts del llibre. Sí. Com els feu? Com va això? D'on traieu el paper? En què us inspireu? Tenim la senyera? Tenim l'estelada? Vale, o què tenim? Sí. Bueno, tenim una assignatura que és audiovisuals i la gent que fa l'optativa sí que en plan tenen més eines ja per fer-ho, o sigui, utilitzant el Photoshop, tot això, i llavors pues, el disseny és lliure i ells trien. Molt bé. I després això ho plastifiqueu, eh? Tot això ho plastifiqueu. Sí. I després, una vegada tenim aquest material, perquè està repartit per diferents llocs, com arriba cap a Creu Roja? Alguns sí i alguns no. Vale, aviam, com va? Sí, la segona part parlem de la logística, sí, però en aquest punt que estem parlant sí, té tela. No és fàcil, la sí, perquè és una mica... Com que volem arribar a tothom, sí, segur que alguns ens queda pel camí. Per això necessitem tant que ens ajudi tothom. Igual que abans no ho he comentat, però també tenim algun comerç. Ah, això anava a dir. També tenim un comerç, una botiga de roba molt xula, que es diu Mestela. Després també tenim una empresa més que no és ni de Terrassa, que es diu Menjares. Em sembla que ho he dit bé. Sí. Que està ara, fins i tot hi ha una escola a Caldes de Montbui, que també ens han fet roses. Llavors, des de l'institut... Bueno, això és un cas, us ho explicaré després amb la logística, sí, però diguem que els instituts, a les escoles, ells tindran el material perquè directament els citarem, i si no, el que són les botigues, l'escola... Bueno, des de l'Isaac Peral, graparan molts llibres. Aquests, els nanos de 6è graparan molts llibres. I després ho ajuntarem tots, gràcies a que tenim voluntariat, que farem una ruta de roses, llibres, punts de llibre, i després ja, quan arribi la logística, serà... Sí. A la segona part en parlem de la logística, Teresa, com a professora, com organitzeu interiorment el tema de fer tots els punts de llibre, tot el curs aquest que estem fent? Tot el tema roses, a veure, nosaltres els empoderem molt, ben dir. Clar. Hem de fer roses. I ells es van buscar ja tutorials de YouTube per fer una cosa que es veiessin capaços de fer-la i així, amb les hores de tutoria o hores que ells s'han quedat a l'hora del pati. I mira, els d'aquest curs, que ara són de viatge, els de quart ja han deixat 100 roses fetes, perquè, esclar, ja, quan arribin ja és Sant Jordi. Vull dir, quan fet amb hores així, ara ja ho tenen tot fet, esperant, estan fent el quadre de la disponibilitat horària, perquè deia, les d'aquesta edat tenen esports, anglès, tenen un munt d'activitats, llavors... amb aquell quadre horari de disponibilitat, l'ajuntem amb les necessitats de la Candy i els hi muntem la ruta. Molt bé. Aquí perquè el que és important és que els avis sàpiguen qui anirà, quan hi aniran i qui anirà, perquè... Això també ho parlarem, que és important, també. Sí, sí. Estel, quan esteu amb aquesta creativitat, aquesta imaginació, quan esteu dissenyant, que esteu mirant a YouTube i tal, què dieu, què parleu, què comenteu o què? Bueno, també què ens hem de mirar... Què es viu, què es cou? Sí, bueno, ja ens surten moltes propostes, però al final sempre hem de triar la que és més viable, no? Vale. I, bueno, és anar mirant idees i la gent va proposant coses i és com que tothom participa bastant. Molt bé. Tant nois com noies participen tots a una, no? Sí, sí, sí. Quants sou, més o menys? Podem comptabilitzar quants sou? Sou tota la classe que participeu? Com va això? A veure, no és obligatori, vull dir, en principi és obligatori participar en alguna activitat d'aprenentatge i servei, però a quart en fan més d'una, llavors n'hi ha que diuen a mi això em sembla que em costarà molt, jo m'apunto una altra cosa, i n'hi ha que s'apunten a totes. Clar. Però participar en activitats d'aprenentatge i servei, tots. Tots. I els pares són participatius? Tu que estàs a l'AMPA, hem d'estirar algunes orelles, com ho veus, Raül? Home, costa, jo crec que costa. Jo crec que et diríem... O sigui, diríem una falsedat si diem que tots els pares estem tots participant i tal. És fals, no? Però, bueno, els que hi som, jo crec que ens mou una il·lusió, no? Volem participar de
tot el procés, no?, amb els nostres fills. Clar. I home, jo crec que pues, això, per això volem fer activitats, per això volem estar una mica pues, sempre en coordinació amb l'escola, no?, intentar clar, fer clar. El màxim de coses possibles. Jo suposo que fent aquesta visualització, no?, visualització, que vinguin, s'ho sí. passin bé, es poden motivar per altres sí. experiències i altres iniciatives, no? Jo crec que sí, jo crec que sí. Com et deia, no sé, aquest any, per exemple, a l'AMPA volem implicar-nos molt a tots els nivells, al barri, no?, i a diferents entitats, ara perquè estem parlant d'aquesta en concret, no?, però ens volem implicar una mica en tot, no? I estem oberts, i també fins i tot obrir una mica l'escola al barri, no?, i que l'escola sí. també sigui doncs, un espai on vinguin, no?, i ens relacionem tots, no? Clar. Aquí, Candi, també seria el mateix de Creu Roja. És obrir Creu Roja a tothom, sí, i també sortir de Creu Roja, perquè mm-hmm. l'important, clar, sí que està bé estar a Creu Roja amb uns tallers o unes teràpies o el que sigui, però també és xulo sortir de Creu Roja i anar als instituts, a les escoles. És bàsic, és superimportant, i a més els hi dona una vida als nostres participants de, ei, és que no ets estar amagat en aquesta societat que a vegades és com gent gran, amagadeta, no. Sortir, sobretot si en joves, ja és aquesta il·lusió, no? És gent gran el que els agrada més això, no? Moltíssim. O sigui, és que jo estimo molt els meus voluntaris, però quan venen els nens, o sigui, els participants, voluntaris de la Creu Roja, us aparteu una miqueta que venen els nens. Clar. Perquè és vida, perquè és il·lusió. Sí, sí. I això és el que necessiten, i sobretot algunes persones que tenen estan tan deprimits, que estan tan sols, o ja no dic els que tenen un tema de deteriorament cognitiu. Clar. És màgia, eh? Clar. És màgia. Clar, perquè aquí ens trobem a la nostra societat, aquí a Terrassa, i el projecte Sempre Acompanyats, que en parlem dintre poc, malauradament hi ha massa gent que pateix la soledat no volguda, i és una soledat que no es vol, i molts problemes tant econòmics, de barreres arquitectòniques, familiars, llavors, gràcies a aquests projectes, doncs intentem trencar l'estigmatisme de que la gent gran ha de sortir. I si no pot sortir, ha d'haver el voluntariat o iniciatives com les vostres per apropar-lo, per conscienciar, perquè la inclusió social és per tots. Jo suposo una mica, Estel, tu quan comentes als teus companys que estàs fent coses amb gent gran i que t'ho passes bé i que rentes un gos i el passeges, què et diuen una miqueta? Què et comenten? Bueno, els que no ho han fet sí que es queden una mica sorpresos de que m'ho passi bé, no?, fent això. Però és que és algo que si a mi m'ho haguessin dit abans de fer-ho també m'hauria quedat així, però ho has de viure tu per després veure que no és tan... No, i a més, és el que dius tu, ho has de viure perquè tindràs una experiència que et donarà ganes de més, no? Més ganes de més projectes. Jo crec que és important doncs, que la gent jove, els pares, les escoles, però sobretot la gent jove, que tiri, que empenyi i que digui, ostres, amb gent gran estàs. Però llavors, quan ho vius, te quedes enganxat, que sí? Sí, sí. Aquestes grans experiències. Ara fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres perquè avui el públic, preparem-se, que tenen moltes coses que dir. Regala una rosa, regala un somriure. Ens anticipem al Sant Jordi el 23 d'abril. Aquesta diada tan maca que és del rosa, la rosa i el llibre. Avui en aquest projecte que és tan engrescador que ens han explicat a la primera part, però ara ens anem al públic i justament ens anem al Paco. El Paco, que és un voluntari de Creu Roja. De Creu Roja, Paco, com valora ser voluntari de Creu Roja justament en aquest projecte? Què estàs fent, Paco? Pues... Tenga't el micro, mejor. Sí, para mí es una... A ver, la Creu Roja para mí es una experiencia. Sobre todo las personas que tienen problemas psíquicos, ¿no? ¿Sí? De psicomotricidad, ¿no? Y la verdad, para mí es una gran experiencia. Una gran experiencia que a mí me ha chocado bastante. Cuando estoy en la Cruz Roja estoy estupendamente bien, ¿no? Es más, de lo que yo le doy a ellos, a estas personas usuarias, pues ellos me dan mucho más a ellos a mí. El retorn és molt, ¿no? Sí, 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 sí. Más a más me siento útil, ¿no? Claro. Que eso para mí también es importante, hasta ya jubilado ya hace años ya, ¿no?, de mi profesión. Y bueno, y la verdad, pues me es muy grato de estar colaborando con la Cruz Roja. ¿Y ahora que estás colaborando, estás fent roses, potser? Que... Sí, bueno, hacemos rosas y creaciones también. Y el que faci falta, ¿no? De todo lo que haga falta, por tarde, que ellos se los pase bien. Claro. Y la verdad que son muy agradecidos, ¿eh? Esto es una experiencia muy... Muy buena, la verdad. Tu animaries a la gent que ens està veient, que ens està escoltant, sobretot a la gent gran que està a casa, que no sap què fer, que s'apunten a voluntari a Creu Roja, no? Que venguen a apuntar-se de voluntari. La gent que ens està veient a casa, que no hace nada. Sí, bueno, yo, a ver, yo a mí, Candy me habló conmigo y yo no me pude... No, decir que no.
Le dije que no porque tiene mucha convicción. ¿Eh? Sí, es, sí, sí. Esa es la verdad. Sí, sí, es un maremoto. ¿Eh? Y la verdad, pues me vale la pena estar allí, al lado de ella y aprendiendo de ella también. Sí, aprende, bueno, aprende uno de tothom, las... Tothom aprende de tothom, i això és el més important. ¿Perdón? Que todo el mundo aprende de todo el mundo. Claro que sí. Es una experiencia que sí. Cuando no sabe una cosa, la compañera o el compañero claro, claro. Pues te ayuda. El compañerisme. Bueno, la Candy està per això. Per això està. Bueno, i per molt més. Paco, li passes el micro a aquesta noia al costat? Molt bé. Sí. Aquí, l'altre, cap aquí. Vale. El teu nom? Mariona Cànovas. Mariona, d'on vens tu i quin peu tens en aquesta implicació? Jo vinc de l'empresa de menjares, però bueno, vinc també de pràctiques a la Universitat de Barcelona, que s'hi feia les pràctiques amb Candy, llavors em vaig acabar fent voluntària també, i bueno, un dia em va comentar sobre el projecte de regalar un somriure, sí. I em va dir, ei, si coneixeu gent o voluntaris, i jo estic treballant a l'escola de Caldes de Montbui, al Farell, i li vaig comentar, dic, ostres, si ho dic a la feina i podem combinar-ho i portar arròs a saia tal, va dir, doncs vinga, vaig presentar el meu cap, vaig presentar a l'escola i em van dir que sí, que endavant i res. I aquí tenim una mostra, no? Sí, vam fer una rosa a punt de llibre, com vam poder. Ah, rosa a punt de llibre. Sí, rosa a punt de llibre, un, dos, un, uno, però bueno, més punt de llibre. Però aguanta-la una miqueta, aixeca-la una miqueta perquè la puguem veure. Vale. I això són treballadors que es dediquen a fer això també, no? Sí, els nens de l'escola. Els nens de l'escola, bàsicament sí. La veritat, ensenyo si... aquella càmera, millor. Aquella càmera d'allà, cap allà. Els vaig explicar el projecte i sí, cap a quina adreçat i tal, i la veritat que tots es van mostrar molt contents i molt oberts a participar-hi. Perfecte, entre tots participem, fem moltes roses. Passem cap aquí al Jordi. Jordi, tu no et preguntaré el tema de la rosa, perquè aviam si la regales o te la regalaran, però tu que tens una edat i tens aquests avis, què t'expliquen els teus avis? T'expliquen moltes batalletes, aventuretes? Bueno, alguns m'expliquen els mals que es fan o algunes cosetes que no són molt greus, però a vegades em fa una miqueta de por, i altres m'expliquen... Quan dius els mals, allò que es queixen de coses que s'ha fet mal aquí i fet mal allà, no? Sí, a un amic s'ha fet mal aquí, s'ha clavat això a l'altre, i a vegades jo ja dic que perinyà, que m'estim. Que perinyà, que estan atabalant. No? Perquè es queixen molt, potser, els avis. I alguns altres m'expliquen ja el que feien abans. I què t'expliquen? Què feien abans? Bueno, com, per exemple? Un muntava cavall, que munta cavall, el seu fill també munta cavall, el fill del fill... O sigui, tota la generació ha muntat a cavall. Sí. O sigui, són uns cavallers. Del Falguera. Mira, com el Sant Jordi era un cavaller, també. I l'altre avi, que el tinga cunit, ja més o menys, ja el que fa és explicar-me els mals i explicar-me... Mare de Déu, aquests avis... A l'hort i el que tenia i això. Molt bé. I a l'hort, t'explica coses de l'hort? Sí, poques, no... No, no massa. Però a tu t'agrada l'hort? T'agradaria tindre un hort? No sé. No massa, em sembla que no massa. No sé si he pogut tenir experiència. A tu no t'agradaria massa, no? Però és maco que t'expliquin les seves coses, les seves batalletes, no? Sí. I tu creus que aprens molt dels avis? Sí, aprendre una miqueta de sobreviure. I a aprendre quins mals pots tenir i què has de tenir cuidado. Ah, veus com dels avis sempre queda alguna cosa important? I tu què els hi expliques als teus avis? Doncs el que faig, el que he fet nou, perquè algunes poques vegades, alguns més sovint els veig i altres més poques. Clar. I depenent li explico més coses o menys. Clar, però què sols explicar? Coses del col·le, dels amics... Del col·le, i si ha vingut algú molt, molt, molt guai, ho explico. Uau, i què? Aviam... Ens pots explicar alguna cosa molt guai que t'hagi passat fa poc? Aviam. A tu t'agrada el futbol? No. No t'agrada el futbol? Doncs no et pregunto pel futbol. Vale. Algú molt guai que t'hagi pogut passar, no ho saps? Saps què pot ser? Que avui potser la setmana que ve no tens col·le. Sí. Ah! I que no ens han posat cap deure. No t'ha posat cap deure? Això és guai, no? Eh que sí, veus? Molt bé, li passes el micro cap aquí, sisplau, Jordi. Aquí, aquesta banda. Hola, el teu nom, vinga. Hola, jo em dic Roser i sóc la directora de l'escola Isaac Peral, on tinc allà el Raül. Molt bé. Tu, com a directora de l'escola, com valores aquesta iniciativa, aquesta proposta? Bueno, com ja ha dit també el voluntari, és irresistible la Candy i el seu discurs. A veure, nosaltres som una escola de sempre, de fa molt de temps, que intentem participar en totes les coses possibles. Fa molts anys que anem, per exemple, a la residència Aurora, per Nadal i amb els alumnes petits i mitjans a fer les cançons de Nadal per ells.
Aquest any hem participat a la Marató de TV3, és a dir, que ja portem moltes bastants... Moltes iniciatives, no? Sí. Mm-hmm. I, per tant, la iniciativa que ens va donar la Candy pues, ens va semblar fantàstica. I us heu apuntat al carro. I ens hem apuntat al carro. El més important és potser, tant a nivell professorat, però sobretot els alumnes, no? Que participin i que siguin un valor afegit a la nostra societat. Aquest any, com que Sant Jordi queia en diumenge, doncs, sí. Per exemple, nosaltres feien sempre els jocs florals. Els florals. I aquest any vam canviar jocs florals per aquesta iniciativa perquè els nanos estaven d'acord. Mm-hmm. És a dir, ella va venir un dia amb els més grans, els de 6è, a explicar una mica doncs, què fan la Creu Roja, sobretot de cara als avis, un món que desconeixien, molts d'ells, i arrel d'aquí doncs, vam poder iniciar el... Què us semblaria fer un llibre aquesta vegada amb els vostres escrits, els dibuixos, tal i com ho prepareu per jocs florals, però que fos per regalar als avis? I bueno, la resposta que vam tenir va ser fantàstica. Bueno, és el primer any, però no serà l'últim, com deia abans, amb el Raül de l'Ampa, no? No, no, és més, els de 6è ja hem quedat que també aniran a la Creu Roja a portar aquests llibres amb dos grupets de dos tallers, una rosa, que també els hi han fet un pont de llibre amb una rosa, perquè visquin aquesta experiència que l'Estela ha pogut viure des d'un altre vessant. Molt bé. Ens passes el micro cap aquí, també tenim una jove, i amb el teu nom? Em dic Fabiola Ojeda, i bueno, jo soc estudiant de l'IES Montserrat Roig. I bueno, la nostra relació amb la gent gran, en aquest cas, i de la Creu Roja, és el programa Activa't. Nosaltres estem realitzant, nosaltres estudiants, 8 sessions en les que nosaltres dinamitzem diferents activitats, jocs de memòria, de diferents... Bueno. I bueno, en aquest cas ells venen i bueno, tu veus no? Com s'ho passen bé. Tu veus que s'ho passen bé, no, la gent gran? Sí. Sí s'ho passen sí. bé, no? També us expliquen com diu el Jordi aquestes batalletes i els mals i tot això? No, en aquest cas... No, en aquest cas no, eh? No. Són avis diferents, sí, sí, sí. Sí, sí, sí és a per dir... Per vosaltres també és una bona experiència, no?, que sí, vinguin i tot clar, això. Sí, clar, nosaltres aprenem molt d'ells, també. Clar, clar, sí, clar. Sí. I vosaltres ara us han demanat que presenteu una proposta d'una rosa, no? Sí, sí, sí. Que l'esteu sí. treballant, el model? Sí, nosaltres una de les activitats és també el portar a domicili una rosa i l'acompanyar-los bueno, una estona... I és molt bonic el tema del voluntariat. És a dir... Però com dius tu, acompanyar una estona, el bo seria que no sigui tan sols aquesta estona ni el dia de Sant Jordi, sinó que sigui durant tot l'any. Sí, clar. Això seria el bo. Perquè la soledat no volguda no és una setmana ni un mes, sinó és continuada. I el maco sí. seria això, que gràcies al Sant Jordi i gràcies a aquesta diada tan maca, a Creu Roja, els voluntaris, això s'encomanés aquesta energia sí. i que molts joves com vosaltres i altres doncs, poguessin anar a visitar aquesta gent que té molt a dir. Sí. És molt bonic el fer de voluntari anar sense voler rebre res a canvi econòmicament en aquest clar, sentit. Clar, clar. Vull dir, amb un somriure i el seu potser, agraïment és... Potser el maco és que no hi ha diners pel mig, sinó que sí. hi ha emocions. Això és sí, el sí. maco. Passem cap allà. És meravellós. Més tela, vinga, anem a posar més tela. Vinga. Vosaltres veniu de més tela. Què és més tela? Més tela és una... Oh, bona tarda, em dic Marta. Sí. Ella és la Vero. És una botiga de roba, no de roba, de roba per confeccionar. Molt bé. De peces de roba i de retalls. I bé, la Vero em va explicar la iniciativa que li havia proposat la Candy i, sense cap mena de dubte, allà que hi som. Clar. I vam decidir fer doncs, aquestes roses que veieu aquí. Oh, són de tela, suposo, no? No, són de paper. Oi! Oi! Ai, és que no hi va haver temps. Ah, no hi va haver temps. I, bueno, evidentment, bueno. El fi d'aquesta sí. rosa per la gent. Ja no... Gent gran, però gent que està sola, que està se sent sola. Que potser no són tan grans, però, no sé, ens va semblar fantàstic i allà que ens hi vam posar de cap. I hem treballat com unes boges per fer-les. Sí, sí. I molt bé, molt bé, estem molt contentes. Esteu contentes i penseu que la gent gran encara estarà més contenta quan piquen a la porta? És que és això, és que pensar que aquesta rosa que hem fet, algú la rebrà amb il·lusió, amb tanta alegria, vull dir, és... No sé, per nosaltres és una satisfacció fer-ho, pues, molt. Pel proper any les feu de tela, millor, eh? Sí, que ens ho diguin amb temps. Vale, molt gràcies. Bé, moltes gràcies. Candy, bueno, bona iniciativa, bones propostes, però logísticament com organitzem, com ho fem tot això? Hi ha feina aquí darrere, eh? Com ho feu? Ui, primer de tot perquè tinc un equip de voluntaris i alumnes de pràctiques, també, pobrets, que no es poden resistir. No, ho farien, ja s'han fet tots els alumnes de pràctiques, s'han fet voluntaris, imagina't. Per un cantó.
Ara mateix el que fem és traiem tot el llistat que tenim d'usuaris de la Creu Roja. No, això no significa que si algú té alguna persona gran que veu que està sola i que li faria il·lusió, els hi portem on sigui. Clar. Però si no, en principi, ara tenim com uns... Només amb usuaris de teleassistència tenim sobre unes 500 persones. Acompanyaments de gent gran tenim sobre unes 60-70 persones. Usuaris dels tallers, bueno, com que ells ens estan ajudant a fer la rosa i després vindran escoles, diguem que els 200 i pico dels tallers els tenim compensats, o sigui, els hi donarem a la classe. Però clar, què fem? Quan rebem la disponibilitat, doncs, com els alumnes del Montserrat Roig, de la Tecnos, tenim llavors, o sigui, imagina't, agafem totes les adreces, totes les persones que tenim. Alguns, com que ja coneixem el cas, els intentem prioritzar. Intentem també que vagin els seus voluntaris de referència. Però si no, seria agafar totes les persones, distribuir-les per barris. D'aquests barris, després intentarem també per carrers. Perquè, clar, si jo després haig d'enviar a una persona joveneta que ha d'anar de la Maurina a la Grípia i de Sant Llorenç a la Maurina... Són ja... quatre roses, això, eh? Per això, llavors hem de calcular, en una hora, intentar anar a quatre domicilis, però no és a correcuita, perquè hi haurà alguna persona que voldrà xerrar, d'altres que voldran que arribis al gos, o d'altres que simplement t'agafaran la rosa i ja està. Llavors, calculem les distàncies, fem una mica d'aproximació, també, quan ho tenim tot tancat, els hem de trucar, s'imagina't. Primer trucada, perquè jo anava a preguntar una cosa. Clar, però aquesta persona ha de saber que ve algú. Perquè aquesta gent que viu sola, igual pensen... I qui ve? No, a més, és que... No només que ve algú, sinó qui ve. Ahí està, i sempre els hi diem, no li obri la porta a ningú. Això ha de quedar clar, des d'aquí sempre ho estem dient, la seguretat, el tanto que obriu la porta, el tanto. Per això aquesta iniciativa, hi ha Creu Roja darrere, hi ha uns professionals que primer fan la trucada i dieu qui va... Sí, perquè, clar, per no cridar l'atenció a la resta dels veïns, nosaltres no els hi posem als voluntaris. Bueno, en concret, els alumnes, clar, no són encara voluntaris. No li poso una armilla precisament per no cridar l'atenció dels veïns, de, ai, mira, han de visitar la Pepeta, no? Clar. Llavors, la trucada. Hola, truquem de la Creu Roja, miri, tenim dos joves, l'Estel amb la Màriam, que aniran tal dia, tal hora, aproximadament, i portaran una rosa. Llavors, ja amb la primera trucada ja estàs intuint coses. Clar. El que, ai, nena, moltes gràcies, o el que es posa a plorar, o el que et diu, gràcies, però mira, saps què? No cal. Així també anem descartant. Però la majoria de les persones és, m'estàs dient que vindrà una persona jove? Uah. Els hi diem, apuntis. I em porta una rosa. I em porta una rosa i sorpreses. El punt del llibre, el llibre. Llavors, però és complicat, eh? O sigui, perquè pensa que hem de calcular com 6-7 dies de domicilis amb els horaris que ens donen ells, perquè sí que intentarem adaptar-nos. Ahí està. Però és que després, saps què passa? Que com que és màgic... Flueix. Sí, després ens dona més feina, eh? Perquè realment abans quan fèiem la festa era un dia de festa i punto. Però ara és quan fas les trucades, quan ells fan la visita, et diuen, escolta, Càndia, aquesta persona l'he trobat molt sola o aquesta persona se m'ha posat a plorar, ens ho apuntem. Després ja els professionals, amb l'equip ja més... que ja porta més el tema, tenim un grup que és de detecció de necessitats, ja anirem al domicili, li farem una visita com Déu mana, a veure què li passa. Clar, perquè aquí no és tan sols el dia de Sant Jordi o la setmana de Sant Jordi de portar la rosa i que els joves puguin implicar-se, sinó la detecció. Detectar, ostres, vist que està molt trista o potser quasi no parla, o m'ha comentat això, que també a vegades poden comentar. Vosaltres potser, Estel, us heu trobat, alguns companys vostres, heu detectat alguna cosa que dius, això potser no està molt bé, no? Sí, nosaltres sí que hem anat a portar-li la rosa a una senyora que sí que estava molt sola i ens va explicar que es volia morir, que ella no hi feia res aquí i sí que li vam dir la Tere perquè... Clar, això és important. Estem parlant d'un perfil de gent gran que pateix la soledat no volguda, perquè hi ha gent que té sort de bona mobilitat i pot sortir, pot anar cap aquí, cap allà. Estem parlant d'aquest perfil, concretament aquest perfil. Però m'has dit molta gent, m'has dit 500, més 70, molts. Mira, només amb usuaris, que jo soc realista, només usuaris de Creu Roja en gent gran, tenim uns, ara ho sé perquè he fet la memòria de l'any passat, sí, més o menys, 1.089 persones. No crec que puguem arribar a 1.089 persones, però si podem arribar, és igual, 200, 300... L'any passat, al final, vam fer 160 domicilis. Que, ostres, en uns quants dies va ser... Però ara és, si hem aconseguit unir més escoles, més instituts, comerços,
Ja et dic, estem disponibles aquests dos dies a la Creu Roja per qui vingui, qui vulgui. Més instituts que vulguin participar. Si arribem a més persones, són més probabilitats de detectar situacions més vulnerables. Clar. I, sobretot, engresquem els joves. Que es facin voluntaris, potser. Clar, clar, clar. Home, jo et conec, Candy, tu proposes aquestes iniciatives i quan els tens, llavors ja els hi poses l'armilla de Creu Roja. Sí, sí. O la samarreta. O el pop de Creu Roja de Sant Jordi. El que és important d'aquest projecte que estem parlant té moltes virtuts, molts valors, també el tema intergeneracional. Eh? Sí. Tu, com a professora, això suposo que també inculcar aquests valors amb els joves és important perquè a vegades en aquest programa hem parlat que sembla que es perdin els valors, que la gent gran no se'ls té tant en compte com abans, no? Bueno, és que per això se'n diuen projectes d'aprenentatge i servei, perquè fas un servei, però pels nostres alumnes és un gran aprenentatge amb valors i a vegades segons quins projectes amb altres coses, perquè a vegades si treballen en altres coses potser més curriculars que els valors, però els nanos n'aprenen un munt de coses i aprenen una cosa que em sembla molt important, que és que poden fer alguna cosa. Clar. És a dir, que tots poden fer alguna cosa, per dir, que el món estigui una mica més bé. Sí, que a vegades són coses petites, però quan veus que aquella cosa petita, aquella mitja hora que has dedicat, a més t'ho has passat bé i ha fet que el món sigui millor, com a mínim per algú, doncs és també ja pot passar a ser un hàbit de vida, no? D'acostumar-te, és el que aprendrem, no? Que s'acostumin que poden formar part de la societat i activament, no? I justament en el punt de la sensibilització. Vale? Sensibilitzes que hi ha una realitat a la teva ciutat que pot ser una àvia, pot ser un avi, que és veí teu, proper, i potser no havies tingut en compte en tot això. Estel, jo suposo que també tu coneixies la realitat aquesta de la soledat no volguda, de gent que vivia sola a casa? No, què va. No, perquè a la meva família no s'ha donat el cas i si no és algú que tens de primera mà, no... Clar. I és sorprenent. Per una banda, és maco, tot el que estem dient és positiu, però a vegades trist que la nostra societat, gent que ha treballat tota la vida, gent que ha estat implicada en moltes coses, ara, a l'edat que hauria de tindre més atencions, que es trobi sola, no? És molt trist. Sí. És una cosa que, home, no hauria de passar, no? S'ha de fer alguna cosa. Aquí jo penso que des de la de Candy Creu Roja, vosaltres que esteu implicats, però també hem d'obrir els ulls i que escoltin els polítics, també, vale? I que conscienciïn que aquí hi ha una realitat i que entre tots hem d'assumir. Clar que el voluntariat és molt potent, clar, però bueno, si la societat cadascú és un puntal, segur que podem solucionar moltes coses. Raül, tu com valores el jovent? Tu tens fills? Sí. Quants en tens? Un. Sí. Vale. Tu, quan eres petit, com el teu fill, quina edat té el teu fill? En té quatre. Té quatre anys. Els valors que tenies referent a la gent gran són diferents dels d'ara? Com ho valores? En general, els pares? Jo crec que sí. Per una banda, també crec que... Primer, que quan ets pare, no? També les teves coses canvien, no? És a dir, m'ho vaig notar molt. T'obres més, jo crec que mires més al teu voltant, ets més conscient de les coses que passen al teu voltant, al teu barri, vols un model de societat, no? T'impliques més i jo crec que reflexiones més si en aquell moment no ho havies fet, que segurament hi haurà altres que sense vista també ho fan. Però jo crec que ets molt més conscient i si un cop el teu fill comença l'escola i veus que l'escola també és un vehicle per educar i per relacionar-te amb tots, jo crec que et desperta encara moltes més motivacions en aquest sentit, no? I en aquest cas concret del taller, no? com dèiem, no? Doncs, per exemple, el taller que farem el dia 19 i que vindran participants o gent gran de Creu Roja i voluntaris, doncs jo crec que al final també, doncs, com a pare i amb el teu fill i amb els teus pares, hi ha una relació amb els avis, etc, però potser és això, els nens, sobretot el meu que té 4 anys, no és conscient de que ell coneix els seus avis, pensa que tots els avis són així, no? Doncs té la seva família, tenen d'allò, no? Però prendre una mica, potser 4 anys encara no, però home, prendre consciència de que hi ha molta varietat i que hi ha avis, però això, que se senten sols, o que, doncs, no sé, he tingut oportunitat, per exemple, de les activitats que estan fent des de l'escola, doncs, de conèixer-la i parlar també amb alumnes més grans, i et fan aquesta reflexió, no? T'expliquen també vivències amb els seus avis, però prendre aquesta consciència de que no n'hi ha com els seus avis, no? Que són diferents i que tenen altres, estan més aïllats, no? Doncs sempre és positiu. Clar. Candy, també el que està dient el tema de la gent gran, l'empoderament de la gent gran, també com deia el Paco, que se sent útil. Que se sent útil, malauradament, hi ha en aquesta ciutat gent gran que es pensa que no és útil i que no té res a decidir, i ho té molta utilitat i molt a decidir. L'empoderament a la gent gran és bàsic. Nosaltres és una mica... O sigui, un dels nostres objectius és empoderar-los. O sigui, venen, ens diuen, mira, em trobo molt sol, necessito que m'acompanyeu... Molt bé, jo t'acompanyo.
Jo avui et dono una mica, clar, si vols, l'aigua. Però els estem animant. El fet que ells ara facin una rosa que serà per una persona que encara està pitjor. Avui fas un punt de llibre per una persona que encara està pitjor. Quan a vegades els demanem, podeu venir a ajudar-nos a una escola per ajudar altres nens que vegin la realitat? Quan els hem demanat que vinguin a col·laborar a festes, no sé, fins i tot a la Marató de la Sang, els hi diem als avis que els pobres no poden donar sang. Però és igual, clar, els hi dic, podeu venir a ajudar-nos a animar la gent? Vegin, que vegin, bàsicament, que poden encara fer molt pels demés. Perquè, clar, no tenen autoestima. O ho han perdut tot, ho han perdut tot. Llavors, el seu estat és de depressió, de soledat, i el que abans ha dit l'Estel, es volen morir. Llavors, és donar, jo sempre dic que és la volta, donar la volta a la truita, de dir, ei, encara pots fer molt, amb les teves limitacions, potser, però encara pots animar. I la veritat és que alguns fins i tot després es fan voluntaris. Fan voluntaris, ajuden altres, que encara estan pitjor, però aquesta persona canvia la seva vida. Canvia. Clar, aquí el que és important en aquest projecte, que no és tan sols un dia, és tot una setmana, però el bo, abans ho comentaven al públic, és fer projectes, iniciatives durant l'any, que Creu Roja ja en teniu, eh? Però a l'escola també treballeu projectes durant tot l'any, no tan sols aquest dia, no? L'important és treballar durant tot l'any. Sí, sí, a tots els nivells de l'escola es fan així, però a l'ESO potser els fem més pensant també en l'aprenentatge i així, però fem col·laboracions a primer d'ESO amb la Creu Roja, amb els tallers, però a segon treballem amb Save the Children i amb la 11, a tercer fem coses amb el banc de sang, vull dir que... Que s'han acostumat molt. Aquest any quina peça ens toca. Clar, però el bo d'això de l'escola és fomentar aquests valors perquè surtin amb aquesta empenta i aquesta força. No tan sols amb el tema de l'educació, que ja està bé, sinó la sensibilització. Vosaltres porteu 3 anys, no?, treballant amb Creu Roja. 3 anys amb Creu Roja. Abans ho deies fent teatre i fent diverses iniciatives. Sí, bueno... Hem començat amb els tallers intergeneracionals, no? Que el que és important és que primer ve la Candy i els explica què és Creu Roja, què fa Creu Roja, què és ser voluntari, què fa... Vull dir, aquesta funció que per ells és desconeguda, no? Sí, sí, sí. I, per tant, els obre els ulls a una realitat d'un munt de gent que és voluntària i que fan una feinada, i això ja els sorprèn molt. I després ja van a fer el treball amb els avis, que és divertidíssim, perquè arriben tots una mica com... Ai, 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 quina cara posaré. Arribem amb por, eh? Però després ja... No, però només fan que fer-se selfies, vull dir... Sí, no paren de fer-se... Bueno, no paren de fer-se comentaris. Anem a fer un petit break, anem sempre a la nit dels avis a... Comentem l'envelliment actiu i aquesta setmana el recomana. Aviam cap on anem, aviam què fem. Aquesta setmana us recomanem Àlex Alguacil a un recital de piano dissabte 22 d'abril a les 8, a les 8 del vespre, aquí a l'Auditori de Terrassa. Això era una actuació que va fer el Palau de la Música, no, sí, el Palau de la Música. Aquí ho veiem, escoltem una mica el recital d'Àlex Alguacil. Doncs ja estem gairebé fora de temps, només. La gent que es vulgui animar, que vulgui participar, directe cap a Creu Roja, no? Els esperem el dilluns, el dimarts, de 10 a 12, i sempre que vulguin. Però, sobretot, dilluns i dimarts, els esperem. I cada dia de la setmana perquè es facin voluntaris. Bueno, això ja està per descomptat. Ens poden trucar, ens poden enviar un e-mail, un Facebook... Candy, on està la Candy? Aquí, aquí, aquí. Sempre la Candy, sempre la Candy. La Candy ja està. Nosaltres la setmana que ve farem festa perquè és Setmana Santa. Ens veurem el 21 d'abril, per tant, bona Setmana Santa. I el 21 d'abril, moltes més coses aquí, a la nit dels avis. Gràcies. Per Sant Jordi, regala una rosa, regala un somriure.